poguessin decidir obrir la selecció a altres disciplines. Això implica, primer que res, estar en contacte entre nosaltres mateixos, els músics, i en contacte amb altres disciplines artístiques. A l'estat, en Soforíssims, tots plegats, facilitarà les col·laboracions i emprendre projectes interdisciplinars que abans ens eren molt costosos de fer, senzillament perquè no es coneixien. Si no, l'ajuda i la col·laboració serà molt més fluida. Que la quantitat i la qualitat del músic de la Safor avui en dia és impressionant. Senzillament impressionant. Si parlem d'altres comarques, ha sigut el País Valencià, que ser pràcticament igual a totes les comarques. Si fem la comparació, la més senzilla, la que tot el món pot entendre, comparem amb el futbol. Tenim jugadors de futbol en tots els equips de primera divisió de la Lliga Espanyola, més en el Manchester, en el Liverpool, en el Bayern, en l'Inter de Milà, el Paris Saint-Germain, i alguns pobles directament han anunciat a fer activitats culturals. Un que està tocant en la German Club de l'Èxit i que no ha tocat mai, llevat en la banda del seu poble, quan era jove, a la comarca. Dins del sol del seu poble. No una programació cultural, on hi ha música, sinó un cicle de concerts. Els quals tenen una temàtica o tinguin certs nexos de comú. La crítica no n'hi ha, però no sé si hem fet nosaltres per primer. És un tema molt important, perquè la crítica realment s'ha de transmetre al públic què és això que són els concerts, què representen els concerts i com crear una fidelitat o bé al grup, o bé a l'estil de música, o bé a l'espai on es fa, i això és una cosa que és fonamental, no sé si és fonamental. Sí que crítica literària, crítica gastronòmica, però crítica de música clar, jo treballo en la vida concerts i també faig moltes altres coses que poden ser des de muntar un equip de so, a fer factures, anar a correus, fer programacions artístiques, contactar a fer gires, produccions de festivals, coordinar un poc també el treball de l'orquestra. I clar, jo exclusivament de lo que és la creació artística és una espècie de dibuix una entelèquia de músics populars. De fet, l'única opció i de viure d'aquella manera seria el viure des de la perspectiva de les músiques de ball, que és una cosa que està bé, divertir-se i ballar, està guai, però clar, la que és una resta de vessants, de les músiques més tranquil·les, de músiques experimentals, mesclar diferents estils, fins i tot, no? Se pot anar de la música clàssica a la música contemporània, passant per les coses més populars. De fet, el saltós clàssic també ja això ja és fet, no? De mesclar coses populars amb l'erudit i lo popular. A nosaltres, de fet, no ens agrada tant el tema de parlar de buscar l'elit, sinó estem més bé per el treball de base. De fet, ens considerem més bé que som uns treballadors de la cultura. I en aquest sentit, quan guanyem la vida, som conscients que això no va molt rics. Sí que és veritat que tenim molts entrebancs, però jo crec que a dia d'avui no és un moment de plorar, sinó realment de passar a l'acció. Aquest tipus d'exhibicions també anem a fer, amb l'ajuda de Gongi, de Puja Teatre, un taller de teatre per a xiquets, i amb l'ajuda dels companys de la Vida Orquestra Projecte d'Aire anem a fer també una escola de músiques modernes, que crec que ho va tenir una cabuda així dins. Després, també la travessa de la Santa Sociocultural, en la que volem enganxar un poc al moviment de la ciutat de Gandia a participar del projecte i a portar tot el que vulgui. Això és una altra llàstima, però parlem un altre dia del sistema musical com el tenim muntat, és un desastre, és una escena musical, és a 14 anys estudiants i no es pot imaginar que no sap res. Fa 2 anys vaig veure l'oportunitat d'estudiar en un mestre a Viena i vaig enviar l'Erasmus i vaig anar a Claquet, a la Universitat de Viena. Entonces arriba allí y me enteré que estudiar ahí música será al de €7. Y el señor profesor, que tú has acabado de allí,
i te diuen tot el mestre, què vols fer allà? Què vols que fem? I dic, mira, igual com en casa,